lectoaddictes, com esteu? Benvinguts un dia més al meu canal! Ja Joan Blau Morimoren! Ui! Que escolto per aquí que teniu unes ganes boixes de llegir, Que bé! Avui us porto el meu top 4. L'autobiografia de l'home invisible, el llibre gris de Joan Balart. Aquest és en Joan Balart. Va néixer a Sabadell en una família humil, amb dificultats econòmiques, socials, però va sortir endavant. Va treballar a escombraire, pallasso, guàrdia forestals, però gràcies a això, orgullosament, ha pogut arribar on és, un gran escriptor. I mireu, que tinc aquí una dedicatòria que ens va fer Joan Balart. I vam tenir una sort, vam poder fer-li qualsevol pregunta que ens rondava pel cap. I voleu saber un secret? Allà va. Els seus fills li van donar la idea d'escriure una novel·la sobre un llibre abandonat al carrer. Ui, que em sembla que voleu saber de què va el llibre, Parla d'un tema molt actual en aquesta societat, com és la violència masclista. Són dues històries paral·leles que tenen en comú el maltractament a la dona. Els personatges són ell, un home gran, pare de família, que escriu una novel·la sobre la seva vida. I després està ella, una noia jove, que troba aquest llibre abandonat pel carrer. Què passarà a la vida d'aquests personatges? Tu agafaries un llibre que t'has trobat al carrer? Què li deu passar a aquesta noia perquè deixi d'abraçar? Era molt hàbil donant la volta a les coses, però si no se'n sortia, donava un cop de puny a la taula. Era com una criatura. I bé, lectoaddictes, aquí acaba el vídeo d'avui. És un llibre que heu de llegir perquè és un tema que ha de sortir a la llum. La gent l'ha de conèixer, et fa reflexionar sobre la nostra societat, veus diferents punts de vista i pot ajudar-te a identificar si tu o algú del teu entorn pateix maltractament. I el seu missatge és molt important, ens diu que pot sortir d'aquesta situació. Sempre hi ha una porta oberta. Si t'ha agradat, subscriu-te al meu canal, deixa'm algun comentari de què t'ha semblat i no te n'oblidis, dona'm like, ens veiem la setmana que ve. Secrets in my skin. Come away with the innocence and leave me with my sins. The air around me still feels like a cage. Love is just a camouflage for what resembles rage again. So if you love me, let me go and run away before I know. My heart is just too dark to care. I can't destroy what isn't there. Deliver me into my fate. If I'm alone, I cannot end.